A Barcelona hi ha més de 295.000 motos registrades, 129 per cada 1.000 habitants. És la ciutat europea amb una major proporció de vehicles de dues rodes. Per vetllar per la seguretat viària i per formar motociclistes responsables, el RAC ha posat en marxa la seva primera autoescola especialitzada en la formació dels conductors de dues rodes a l'estat espanyol. La sinistralitat de les motos, els motoristes, està creixent, és alta. Llavors, creiem que ajudarem formant els motoristes, els futurs motoristes, d'una forma més segura per intentar també reduir aquesta sinistralitat. En la inauguració de l'autoescola a la Gran Via entre els carrers de Girona i de Bruc, la tinenta d'alcalde Sònia Requesens ha lloat la iniciativa perquè també genera activitat econòmica. Aquest és avui un projecte d'un emprenedor que s'ha fet realitat i que obre un negoci, obre una empresa, que genera llocs de treball, que per tant genera activitat econòmica i per tant per nosaltres avui és una relació de guanyadors per la ciutat. Has d'anar a poc a poc. El gas té dues direccions, eh? El cap endarrere gas i cap endavant menys gas. Gràcies a aquest simulador, per exemple, el futur motociclista aprendrà a manejar-la amb habilitat i destresa. I a banda de la formació reglada dels diferents permisos de conduir, el centre també oferirà cursos de conducció segura en carretera i de circuit tancat.